Bona vespre. Una setmana més, estem en tots vostès, el que es parla, Matías Real, en la xarraeta, en Onda Fallera, en qui tenim que xerrar? Sempre en un component d'un taller de falles. L'artista, que és el que signa la falla, el pintor, l'escultor, el fuster, el dissenyador, el segon dissenyador, el tercer pintor, sempre, sempre al voltant de la construcció de la falla. I avui vull presentar-los a Jesús Liñana Ferrando. Està ben fet, així, no? Sí, perfecte. Com estàs? Molt bé. La veritat que un poc nervioset, perquè això és la primera vegada que fem. És que el tràfic fica nerviós. Sí, sí, també. El tràfic, que si el cotxe, que si tal. Ja veniu així, nerviosos. Tindrem que quedar a les 8 del matí i fer-ho a les 8 de la vespre, perquè així que estigues més tranquil. Bueno, no passa res, la màquina ixa pues va gravant i tu me vas contant. L'any passat com acabaràs? Pues les falles, el període de falles, l'any ja t'apanyaràs. No, l'any passat a nivell de falles molt bé, la veritat, molt contents. Ferem moltes. L'any passat ne farem 13 grans i infantils. Sí, ne farem 6 grans i 7 infantils. Ah, molt bé. I acabarem doncs, el dia de la dona. Per segon any consecutiu, el dia 8 de març, acabem. Ah, sí? És una meta que tu tens? No, així t'eixirà. Ah, ja. Durant aquests 2 anys han tingut 2 xiques en el taller, sempre ha sigut xiques, i jo, i justa també, sempre hem acabat el dia de la dona. Un homenatge. Molt bé. I després, les comissions contentes. Sí, la veritat que tots ens van dir de renovar. Totes eren d'ací, de València? No, o de... ja estaven les campanetes. Teníem una en el poble, en Villanova Castelló. Ah, tu tens el taller, En Villanova Castelló. Ah, molt bé. Vale, i farem una que és de Sant Domènec, que aconseguirem el primer premi, ten la gran, el ninot indultat infantil i la infantil segons. Que estava bé perquè era un osset que teníem ahir, perquè nosaltres començarem fent, en particular, jo vaig començar fent falles infantils allí, per la comissió de la qual era faller, que era falla l'Almenar, i sempre s'havia quedat un poquet ahir, perquè el primer any que la ferem va ser 2009 o 2010, quedarem segons, a l'any següent quedarem tercers, descansarem un any, i quan vaig tornar a quedar tercer. O sigui que sempre hem estat en el podio, però mai. Tenim un osset ahir per guanyar. I després pues, ja seguirem treballant en altres tallers i tot això, però quan van decidir muntar un poquet ja més en sèrio, provarem a fer la gran i la infantil també de la mateixa comissió, de la falla Almenar, i a treballar el mateix. En la gran segon i en la infantil tercers. I d'ahir ja va ser, anem a alquilar una nave gran, anem a comprar la fresa ara, anem a començar a dissenyar i anem a obrir-nos. I així ja plegarem a 2018, ja farem València, ja Carcaixent, la Pobla Llarga... I tu, este ofici com t'entra tu en la vena? Perquè este ofici té que entrar en vena, si no entra en vena... Sí, la veritat és que és prou curiós perquè jo des de xocotet tenia un cosí que feia falles, no de massa categoria, però bueno, era això. Jo me recordo d'anar al seu taller quan era xocotiu, que jo no tocava res ni res, jo veia unes falles ahí enormes i a mi me posaven pues, la videoconsola i estava jugant al Super Mario i tot això, però curiosament te se queda l'olor a l'oli o al dissolvent i no sé, me llamava i ho va deixar i tenia els moldes que antigament, pues, sí, ho havia dit avui també, però els moldes en cama abuela, en el terrat, i clar, quan venien els meus cosinells de Màlaga a jugar, m'ho pujaven dalt i ja miraves el molde, alguna nina, la típica nina fallera nueta, i dius, ja què sé, què fes, què jugaves ahir? I me va vindre per això, perquè ma mare i tot això, sí, ma mare sí que pinta quadros i tot això, però no, mon pare decorador, escaiolista i decorador també, però així n'ha de dir, vaig a fer falles? No. I tot va començar,
si vols que t'ho conté. Sí, sí, clar, no, jo no, perquè és que la gent on apleguem el que volen és saber Jesús Alminyana, Linyana, Jesús Linyana, això, el teu bagatge, el teu... Perdó. Pues això va vindre per mi, m'apuntarem a ser fallenós. I parlant d'això de que no estem massa contents en els monuments que teníem, jo vaig dir, xe, dic, pues jo l'any que ve faig la infantil. Això, en quatre col·legues d'ahir. Clar, jo contava que n'hi ha uns moldes del meu cosí en Camauela. I que sí, que la fas tu, vale, i en reunió i tot, davant de tots els farios, la fas tu. I dic, vale, jo necessito gent que m'ajude. Vale, t'ajudarem. El cinema vaig aixecar a ma mare i dic, mare, dic, els moldes del tete de Camauela on estan? I diu, això està a la basura. I ho havien tirat, jo dic, mal. I ahir ja, pues, va ser, bueno, ja quedar davant de tots els falleros i tot, que anava a fer la falla, dic, ah, què faig? I no sé si està bé o mal dir-ho, jo vaig veure en el YouTube, n'hi ha vídeos de, per exemple, Xavi Herrero, de com fa un fartó en corxo i tot això, i jo, pues, dic, que no li tirarem al corxo. Clar, directament ja contacten ell, dic, el corxo i se dona el compre. I s'ha dit, jo te'n venc. I dic, mal, anem, l'agarrem i dic, això com se fa? I rotllo Miguel Ángel, pegarem ahir blocs, ui, ni dibuixar ni res. I mos agarrarem un projecte, que era el de Madagascar, i això, mirava la fulla, li tiraven el jamonero, i me recorde també que va ser molt curiós, perquè clar, és de lo que preguntaves i molts artistes te volien dir o no te volien dir. Me recorde que en la falla gran estava Juan E. Cortell, que em va ajudar a muntar, sí. Perquè directament la feia la gana i dic, Juan, dic, anem a fer això amb una enclavata, això li vaig explicar, dic, ni moldes ni res, anem a ojo. I ell diu, pues mira, pues, tens que pegar-li quatre passeig de gotelé o tres del moment. Diu, el gotelé tampoc, clar, tu te diuen tres de gotelé, tampoc te quedes a que la primera o millor porta cola, o la tercera ja té que portar el panet. Avui, pues això, ahir que estem els meus amics falleros i jo. Ara te rius, però... Sí, sí, però en el no moment, moment va ser graciós. I modelem, ho lige conforme puc i ve l'hora d'empaperar. L'hora d'empaperar, pues, jo que sabia com s'empaperava, que s'empaperava. Jo me recordo que gastarem cola d'esta de posar paper en les parets, sí, però en paper de diari, pues, 3-4 passades de paper i jo dic, això... No, algo estem fent mal. Això no arremulla, no banya el paper. No, però que en una passadeta te val. Però en altres 3-4, que agarre volumen, que agarre volumen. I roda i volta, bueno, ho traguirem, ma mare ho va pintar, quedarem segons, i dic, mira, dic, pues, roda i volta, dic, conforme hem pogut, ho han tret. I l'any següent dic, ara sí, dic, ara és la meua. I li vaig a comprar un molde, i me recordo que li vaig comprar a Platero, un Capitán Garfio, ja li vaig preguntar a Juan si tenia algun molde, tot això, o sigui, l'home em va deixar 3 o 4 piratetes que tenia, li vaig preguntar com es tirava de cartó, doncs pues allà anarem, tirarem de cartó, ahir ja soles, ahir ja els amics, i bé, ho muntarem conforme van poder, però, claro, el cartó, si no l'has treballat mai, si damunt vas així a... És que sou valents, perquè... A pecho descubierto, pues... La falla estava molt xula, pel que és el poble, molt, però estava plena de bonys. Clar. Perquè, clar, jo això de la Masia, pues, ni ho havia sentit. I a partir d'ahir ja em vaig donar compte i dic, això s'ha de preguntar més, s'ha de fer, ja es començarem a veure més cosetes, a parlar també més en Juana, i descansarem un any. I van dir, dic, perquè, clar, jo tardava un any en fer una falla infantil. I dic, això no. I l'agarrarem a l'any següent ja directe de corxo, més us moldes que em va deixar Juan i també, més modernets, i me recordo que farem una fatxada i dos ninotets, i ahir ja era una passadeta de paper només, tres de botelé, lijaet, i tot molt bé. I aquest any acabarem, i no sé per què, dic, me llama això, dic, estic a gust, dic, vaig, faig la falla, no me considero que estic treballant, i dic, pues, vaig agarrar-me la pàgina del Grammy, dic, ja és que estan per la zona, i vaig enviar el currículum. Perdó. I jo vaig contactar en tots, el que estava mateix en Cullera, en Xàtiva, tot això, i només me va contestar uno de Cullera. Que, bueno, com a experiència ha quedat, vaig estar 3 mesos allí, en secció especial directament, ja has vist, de pegar-li 4 passades d'això, a secció especial, que jo comptava la falla dient, va, tira, dic, sí, sí. I ahir anarem, i ahir els treballaus, la veritat que
espectacular, de lo millor que he vist jo. Em vaig ensenyar moltíssim dels seus treballadors i ahir vaig conèixer Esther. Esther és en el moment que arrencàrem i vaig dir, tu me pintaràs a mi. Clar, ella, jo me recordo perquè dinàvem allí, perquè ella és de Carlet i jo sóc de Castelló, clar, anàvem a Cullera tot el dia, doncs paràvem i dinàvem allí. Com ells eren d'allí, doncs ells anàvem a casa. I jo li preguntava, dic, això com es fa? I ella anava dient-me. I dic, el dia que jo faig a falles, tu me pintaràs. I ella feia, ja, ja, ja. Dic, sí, però no ho tenia massa clar. I això, estigueren 3 mesos allí, doncs l'experiència en els companys de lo més bé, en ell, pues, com a experiència queda, tampoc... Se passa un any, 3 mesos. Sí, estigueren en fogueres, jo falles no vaig tocar, però bueno, vaig tindre prou per saber el que no volia ser. Que n'hi ha maneres, n'hi ha persones i n'hi ha... Bueno, que no vull pronunciar-me no, tampoc al respecte. No, no, bueno, però tot ensenya. Tot ensenya, claro que ensenya. Tot ensenya, lo passa que a lo millor pues, és desagradable, és disgustos, és tan... però bueno, al final tot això va ahí a la motxilla i a... Sí, la veritat que ha tingut una repercussió i prou gran en la meva manera de ser. Clar. De ser i d'encarar una empresa, en este cas, perquè jo considero una empresa, i de com tratar els treballadors i com no tratar-los i sobretot que cobren quan tenen que cobrar, que això és el que més... Bueno, per això són a voltes circumstàncies puntuals o costums, tan arraigades, sí. No, però és... que és una entrada eixida de gent, saps? Sí. En aquests moments això és una entrada eixida de gent i és difícil fer un equip, perquè en aquestes coses lo difícil pa agafar ja faenes de més envergadura és tindre un equip, un pintor, un fuster i un de confiança que és un polivalent per tot, més tu, i és lo bàsic, perquè el pintor va quan té que pintar, el fuster va quan té que fer la fusteria, però és gent de confiança teua i això t'ho has de fer i complir i ja està, i ja està. I ahir de prenguer és ofici, que era el que faltava. Sí, ahir vaig tocar taller. Clar. I vaig tocar taller, vaig tindre la sort, perquè jo considero que ha sigut sort, de conèixer un dels millors tallers a nivell de ritme, perquè jo anava i no tenia prou mans per seguir-los a tots. Però bueno, això te fa també agarrar-te un hàbit de treball, unes cosetes, també te quedes en la Masia, en la Marca, en com se feien les coses. Sí, clar, no. I vas aprenent. I van passar, bueno, plantarem en polígono de Sant Blas, crec que era, i se va acabar ahí. Se va acabar i dic, pues, avorri les falles. Aixina directament, li ho vaig dir a la meva dona i dic, no vull saber res. No vull saber res. I vaig estar 2 anys que ni voreles, no podia ni voreles perquè va ser una experiència prou forta, però bueno, que te quedes en això. I un dia estàvem, això, i jo em vaig posar a estudiar en el carrer de Magisteri, i un dia passava ella que venia d'estudiar, la meva dona, i diu, hi ha un taller faller en el poble, i jo dic, sí, dic, pues bé. I al mes següent m'ho va tornar a comentar, i ahir ha vist jo ni nois de suro, i dic, sí, pues vaig a passar-me, dic, a veure. I vaig passar, i vaig dir, mira, i dic, soc tal, no sé què, i diu, tens experiència? Dic, sí, dic, ha fet unes falletes i tot això. I vaig estar també 3 mesos ahir, i ahir va ser molt diferent. Va ser molt diferent perquè, clar, no vens directe, però ja havies treballat en un taller de nom, en una manera de treballar, en un ritme, i entres allí i veus més coses d'anar per casa. I ahir, doncs això, vaig entrar en gener, plantaré les falles, i vaig veure que el volumen de feina que n'hi havia i la responsabilitat que tenien, vaig tirar jo avant i me vaig donar compte que sí que podia portar un taller, perquè tenia unes capacitats, no a millor a l'hora de treballar o tot això, però de saber el que està bé, el que no està bé i els temps que n'hi ha. I ahir en este taller compartien taller el xicón este i un altre artista, i altre artista parlàvem i tot això, perquè clar, estem convivint. I acabarem, i ja li vaig demanar feina a ell, al veure com treballava, diu, en seguida. I ahir vaig estar 2 anys més en l'altre artista, que va recordar que, per exemple, guanyarem així en Músico Gómez, el primer premi, sí. Que van ser hores dures, perquè aquest any me recordo jo que mos va vindre la policia, que nugarem la falla, perquè les falles que tenien riesgo, i van haver moltes coses aquest any. I n'hi ha moments que dius, és molta feina perquè després, jo que sé, pega una ventola d'aire i te vaig a terra. I són nervis que a última hora dius això, dic que es mereix que es premi. I si han justament primer premi. A l'any següent vaig seguir en ell, i però ja
les maneres de ser, de dir, no sé, hi ha un jefe en mi que jo veia unes coses i veia unes altres, però clar, mana ell, ja hi ha en ell moltes friccions. No, que tu vas adquirint ofici, vas adquirint ofici, sí. Vens d'un taller que se treballa a la màxima perfecció per el nivell de treball, perquè, home, totes les falles se tenen que treballar el mateix, però no és la mateixa perfecció en una falla de quinta o sexta, lo mateix que en una falla especial. La falla especial, l'altra, hi ha que fer-ho curiós, hi ha que fer-ho bé, hi ha que, però té uns límits. Entonces, pues ja està. La veritat que no tinc queixa de ningú en el nivell laboral, la veritat que sí, a l'hora de cobrar, pagar, això són coses que pues, potser tu te valores més de lo que volen pagar-te o fas més hores de les que hauries de fer, però en tots tinc paraules d'agraïment perquè en tots han sigut un equip, roda i volta, siguen especials, siguen primera, siguen on hem estat, però aquest any també jo tenia un gusanillo ahí, ¿vale? Jo vaig acabar la carrera i no sé per què vaig traure el mòdul d'artista faller en València i jo dic, m'apuntaré, i vaig tocar i em va dir, no, és que si no és de batxiller artístic, i dic, no, n'hi ha places, jo dic, llàstima. I al segon any o al tercer la meva dona diu, sí, toco, diu, el noi el tens, i torna a tocar, a veure, presenta't, i ens van presentar, ens agarrarem i passarem 2 anys, la veritat que molt bé ahir, en el Benicalap, la ciutat de l'artista faller, ho fem tot ahir. Ahir vaig conèixer molta gent i aquest any dic, sí, perquè més o menys jo ja sabia fer-ho tot el que se treballa en aquest mòdul, però clar, era un requisit a l'hora d'agremiar-te, perquè ja teòricament ja no havia de fer més exàmens, no sé què, i dic, pues, anem, el que ens ensenyem d'ahir, i dic, ens agremiem. I aquest any, mentre treballava també en el xic este de Castelló, bueno, realment és de Xàtiva, però té el taller en Castelló, va ser quan firmarem la gran i la infantil de la falla d'Almenar, que t'he comentat. I me'n recordo d'anar a plantar, perquè ell ja tenia un, entre cometes, mig equipo, que era una xica de senyera també, que ha estat amb mi 3 anys. Me'n recordo que li va fallar un treballador al xic este i me la vaig emportar jo darrere. I aquesta xica sí que no tenia ni idea de falles, era de zero, però era el que volia. Jo era el que volia, dic, de zero, ensenyar-la jo, i quadrar-nos. I me recordo que va vindre la planta també, ho traguérem de lo més bé, i aquest any guanyarem en Músico Gomis, i al tornar, clar, van tindre problemes en el tema de la grua, en Castelló, la gran que fem, i mos deixarem la planta d'este xic a mitges i mos vindrem a plantar-lo de nosaltres. Ho plantarem de lo més bé, i dic, l'any següent, dic, ja anem a fer-ho legal, tot legal, comprarem la fresa ara, i ja parlarem també amb el meu cosí Ivan, que és de Màlaga, perquè clar, jo volia un equipo que no estiguera vist. Jo anava a tindre la xica que li diuen Gemma, com a pintora i todo terreno, això que has dit antes de empaperar, de goteler, un nivell zero, vamos. Que, sí, però que s'acostumen a treballar com tu vols. Claro, amb el que jo vull. Ah. Teníem el dissenyador de Màlaga, que falles poques, entonces sabia que el disseny que anava a traure-mos, claro, jo li envié el que vull i ella ho trau a la idea d'ell. Anava a ser totalment diferent a lo que s'ha fet hasta ací, perquè claro, ja no te contamines en dissenys d'un, dissenys d'altres. I es començarem a ensenyar i després ja parlarem a Esther, que claro, jo ja necessitava per lo menos un acabat d'una pintura de qualitat. I vaig dir, Esther, vaig a fer les falles. Ah, no sé què, jo de falles no vaig saber res, perquè també va acabar cremant cullera. I dic que sí, dic que estaràs a gust, i diu, vale, va, anem. I me recordo que va ser molt curiós el primer dia que dinarem en Castelló, i dic, tu te recordes fa 6 o 7 anys que te deia jo, quan falla falles pintaràs per mi, i aquella, vaja que sí, vaja que sí, i a dia d'avui continua pintant per mi, i tots de lo més contents. Després ja no sé si vols preguntar-me alguna cosa. No, en el transcurs, ja m'has contat que en el teu poble segon, tal, hasta que plegares al primer, no? De premis. Sí. Perquè els premis jo sempre es considere que és un reconeixement oficial, però que la faena és la faena. Sí. O sigui, vull dir-te, la faena, la comissió és la que té que estar contenta, si és que li agrada la falla, o li agraden les falles, o a lo millor n'hi ha comissions que plantes lo que plantes, se queden igual, però sobretot el client és el que té que quedar content. Després el premi ni el dones tu, ni el dona la comissió. No, és una cosa que... És una cosa que, exactament, que sempre que estiga bé la cosa, pues, la targeta teua és això. A ti els premis t'han arropat, diguem.
Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè, per exemple, en Castelló, doncs, Bullós és un poble xocotet, és molt fallero, perquè n'hi ha 6 comissions, però a nivell de premis és una cosa local que, doncs, sí. Si no té transcendència, la millor. El que da primer és promovant un segon entre els falleros i poc més repercussió no té. Ara, avui en dia, sí que té un poc més, perquè, per exemple, l'any passat al guanyar sí que anàrem al Teatre de Xàtiva, a la Gala dels Unos. Ah, sí. Bullós o no, ja és algo diferent, ja veus un reconeixement a, sí, sí, a totes, sí, les hores que has pegat ahí dins del taller, perquè roda i volta no dius que cansat estic o que ja m'ha fet el mes, no, són les hores que estàs ahí, que moltes vegades dius no vull que estar així i tens que estar perquè les coses s'han d'acabar. Però això ja va ser l'any passat, mos han votat el primer any que plantarem en València, que si vols te'l comento, perquè per a mi ha sigut el més especial de tot. En quina falla plantaves? La primera que firmarem va ser, vaig a contar-te-ho cronològicament, perquè me recordo que quan diguérem anem a muntar-ho, ja ho teníem tot tancat, ja sabien tot més o menys el corxo que el portava, el gotelé, ja ho teníem. Com aplegues tu a eixa comissió? O eixa comissió aplega tu? Per les redes socials, vale? Jo vaig fer un Facebook per a l'artista faller Jesús Liñana i directament a totes les falles que tenien enviava. Dic, soc tal, anem a començar, tinguem este experiència, clar, no a nom teu, però que vegeren que no eres que t'ha pegat per fer falles, ja està, ja tens una experiència. I la primera falla que em va tocar va ser del poble del costat, de la Pobla Llarga, la falla al Colmenar, que a dia d'avui la tinguem encara, perquè una cosa que tinguem clar en el taller és la confiança. Si tu a mi me mostres confiança, jo vaig anar a moure-te en tu. Si no me vingues el primer dia dient és que això, és que lo... No, directament vull que me la facis tu, confiem en tu, sense saber realment el que pots fer, perquè clar, treballs teus, en aquest moment només estava la falla a l'Almenar, i com a comparar tampoc podem comparar massa, però bueno, confiar en nosaltres. Després també firmar en la plaça de Constitució de Carcaixent, tot això són comissions modestes, però bueno, que més o menys pues, per algo s'ha de començar, sí, no, clar, no vull clar, pensar clar. En anar a plantar la Mercè del primer any, perquè no. Després mos va tocar en Villanueva del Castelló, a falla Sant Domènec, que tenia molt de trasfondo i sa falla, per això l'agarrarem, perquè en un principi no volia agarrar res de Castelló, perquè siguem fallero de la falla, on estava, vam fer la falla, tampoc volia mesclar massa coses. Després mos va tocar la falla Sirena Delfines, que més de falla és com una casa, és com una família. Són 40 falleros i això, però hem estat sempre, consistirem en casa. I a última hora ja, en els comptes que havien tret, ens faltaven uns diners per plegar el pressupost, i ahir va haver un moment de crisi que van dir no podem anar perquè, clar, no ens apleguen els diners de l'alquiler, del préstamo de la fresa, ara i tot això. I roda i volta, no sé com, ens enterem de que una falla està buscant artista i allà que vaig. I era la falla Actor Mora, avinguda de Constitució, de Ciutat València, i vaig anar, vaig presentar el boceto d'un projecte que tenia jo en el cap, i em van dir, és que això... Diu, tampoc saben qui eres, no sé què, dic, no patisques, que vas estar content. Me recorde perquè un gran conegut, la veritat que considero ara amic d'eixa falla, que és Vicente Terrones, me recorde que va vindre la carpeteta, ja m'havia buscat per tots els puestos, el que havia plantat l'any anterior, és un enamorat dels falles, la veritat que per mi un dels millors premis d'estos anys ha sigut conèixer-lo a ell. I allà que anàrem, a València, portant-li una de l'exposició, ja veus, d'estar pel poble tampoc, ja vas a la ciutat, sí, sí, de les arts i les ciències, ja te sents que dius... I la teva faena està allí al costat de lo que tu havies admirat com a artista. Sí, la veritat que sí. Ah. I si any, la veritat que farem en total foren 10 falles, entre grans i infantils, 5 i 5, i pecarem un poquet de lo que tens que pecar de juvenil, de novato, perquè moltes hores la feina no eixia, car, per exemple, Gemma no tenia l'experiència de dir-li posa't a lijar ahí, perquè car, no tenies que més que ser un jefe, ser un entrenador, tindre-los motivats, perquè eren moltes hores, el sueldo pues s'aplegava lo que s'aplegava, i roda i volta pues aplegarem a com bé t'ha dit, el 8 de febrer se va acabar. 8 de març. El 8 de març, perdona.
Home, no te lleves un mes, perquè si no tiran este en un mes en cap pot firmar una altra falla. No, home, no. No, i la veritat que molt bé, portaré més ninots a l'exposició, tot un comboi, tot el més guai, perquè clar, has estat tancat en el taller moltes hores, al final ja no és treballador. Sí, és una excusa per menjar-se uns bunyols en un xocolat. Exacte. Ja està. Exacte. Clar. I la veritat que aquest any pues, va ser molt especial, perquè un premi que no és mateix els ninots de secció i tot això, no anàvem ni per mucho menos a guanyar ni res, nosaltres anàvem, com va dir Esther, quan entrarem, recordo el ninot de actor Mora, va dir, bueno, pues almenys no fem el ridícul. Jo dic, mal, Esther, i dic, jo sí, tot motivat en el ninot que portem, i tu dius, per lo menos no fem el ridícul. I aquest any me recordo perquè el Corte Inglés feia els premis de fotografia, i justament de tots els ninots que n'hi ha, un xic va fer una foto en una xica que està al canal mòbil, que era el ninot que portàvem per Sirena Delfines, i va guanyar. I va dir també, mira, n'hi haurà ninots, jo no m'ho altre. I aquesta foto està ahí per la història. Clar. Nosaltres la tinguem en el suro este que tinguem ahí les notícies i tot això en el taller, està posat ahí, clar. I per nosaltres això ja era, dic... mira, dic, com ho han clavat ahí, si no en el diari i tot. I en el moment de plantar les falles, pues, és dur, perquè clar, Esther pues, és de Carlet, ja tenia una xiqueta, ja pues, els transports els farem jo i Gemma soles. I clar, transporto, descarrega, torna, carrega. I tots els començarem el dia 12, que ara plegarem a la planta i estarem ja per la retiro. Dic, és que tinc en compte que tu has començat pràcticament tu i el taller de zero. De zero, i clar, és que la gent no se fa en un any un professional de descatar, preparar, aparejar, sí, però eixa traure la faena en professionalitat, això costa un poc, home. Sí, la veritat que han sigut 2 anys d'esprint, perquè mateix en el tema personal també vaig tindre un xiquet, aquest any, el meu xic Aslan, que és el major. Entonces... Sí, o sigui, un rato que tenies d'expansió, digueres, pues, un xiquet, fas un xiquet i ja està, i aixina, bueno, ja... No, però vull dir, no, estàs en el taller... Sí, sí, és una preocupació. Jornades de 12, 13, 14, fins a 17 hores, m'ha cascat a vegades ahir, i clar, saps que tens a la dona i al xiquet, que estàs perdent-te moments, i te dol, la veritat, que això per mi ha sigut el pitjor. Ja, però estem així per parlar de falles, ¿vale? No, home, i la part particular també, però sí, clar, perquè... és que hi ha que renunciar, el que no pot ser és els dos estar allí adorant el nano, perquè és, pues el nano portarà el seu constipat, el seu sí. No sé què, ara la guarderia, després el col·legi, després el no sé què, els abuelos i tal, i ja està, tu, i tu les falles per acabar, i el nano empastrar-te el taller quan vaig a per allí. Ja està, empastrar-te, clar. Però és això, són moments que, clar... no deixen de ser persones, tu coneixes un taller, fa això, fa l'altre, però claro, tu imagina't ser persona, per exemple en el meu cas, 14-15 hores en el taller, ves a casa, dutxa, sopa, i estàs per lo menos un rato en ell, perquè vols veure-lo, clar, i ara estàs mirant que són les 12 i que a les 5 i mitja o les 6 estàs d'alçar, sí. I la veritat que és dur. Després, plantarem les falles, la veritat que molt bé, i una vegada tirarem amunt, me recordo com si fos ahir, la d'actor Mora, que era una negra i un tot amb les màscares, me recordo de la cara d'Esther, perquè aquest any, no sé si se'n recordareu, va pegar unes ventolades el 14 o 15 de nit, que em pensé que va tirar un parell de falles, i nosaltres teníem el tòtem ja en els sacs, en l'astre i tot això, però la xica no tenia res, estava acabat d'obrir i estava per ahí, no tenia ni sacs ni res, car, i jo dic, ara, li pega un aire, i dic, se'n va damunt de la botiga allà a veure que n'hi havia darrere. Sí, sí. I me recordo dels falleros i tot correguents, tirant rotllos de cèspeds, tot el que podíem dins. Com a anècdota queda, perquè evita que no va passar res, tot el més bé, la plantarem i ahir mos donarem compte i dic, ojo, que han fet una falla que pot agradar, perquè clar, nosaltres sí que una cosa que tenim clara és que el que traiem del taller primer m'ha d'agradar a mi. Si a mi no m'agrada, directament ja no ho trac. O li posem unes hores més, o se pinta d'un altre color, o el que sigui. I ahir ho plantarem i mos n'anarem a casa. Me recordo i dic, ja està, ja no podem fer res, ja no podem fer res. La sort està. I dic, ara ja, i me recordo que aquesta planta acabarem a les 6 del matí, que es va quedar un xic a soles ahir, perquè els falleros també, doncs vull que no sopen, estan en el seu ambient, i toca una hora que se'n van a casa. I aplegarem, agitarem, i dic, ara ja, el que sigui bo.
I me recordo de veure l'entrega de premis. Primer que res donaren els premis de Castelló, que era la mateixa falla, però tindre un poc més de pressupost, doncs tenia un poc més d'elaboració. Que en Castelló anem a guanyar, sí o sí. Se veia del nivell que està important els últims anys i se falla. I clar, una vegada vegérem també les d'allí de Castelló, dic, tinguem un primer premi de Cinc Castelló. I me recordo que em va tocar la meva dona, que era la corresponsal en l'Ajuntament. Jo estava agitant, no volia saber res de ningú, perquè són moments d'això que dius, vale, no pots fer res, però estàs nerviós perquè dius... Estàs nerviós primer en abril perquè no firmes, en maig perquè te falta una, en juny perquè ve l'estiu i encara tens faena, després perquè tens que plantar el transport, que no està en les teues mans, el transport no està en les teues, sempre estàs nerviós. És una feina que sempre té molt d'estrès. Té esa incògnita de dir, ai, i esta etapa l'hem passat, i bueno, i te criden. Això, no? I em va tocar amb el dono Leo, diu, en Castelló, diu infantil, tercers. Diu, i gran, i clar, jo ja dic, un gran ha guanyat segur, i gran segons. I jo dic, ja estem un altre any que no guanyem en el poble. I me recorde de Gemma tocant-me, com han quedat? I dic, segons. Això no pot ser, que estàs quedant en mi. I dic, que no, que han quedat segons. Jo una cabassà, Esther, com han quedat en Castelló? Segons. Bé, no, i clar, Esther és una xica de fora, no té aquesta rivalitat. I dic, pues no, Esther, dic no. I me recordo que tot a tocar-me, ma mare, la meva germana, tots tocant-me, i jo penjava el mòbil, no volia saber res. I això, va vindre la meva dona i dic, com estàs? I dic, pues desfet, la veritat, estàs... Perquè, clar, era tan obvio, era prou obvio que era un primer premi, i després ja, pues, no depèn de tu, gustos, colors, i... Però després va vindre l'entrega de premis de València. I me recordo que si any competíem en sèptima C, en Actor Mora, i en Sirena Delfines en octava B. Es comencen a dir el Pere Fuset, es comença a dir els premis, i en Sirena Delfines un tercer. Clar, un tercer, aquesta comissió no està posant anar a pel banderinet a l'Ajuntament. Jo ja estava nerviós i dic, mira el que hem aconseguit, me recordo el president, Lucía també tocant-me, Lucía és una amiga meva d'allí, de Falla. Gràcies, el tercer, estem supercontents, jo ja, vulguis o no, el mal sabor de boca de antes ja es comença a desaparèixer. Aplega la sèptima C i car, jo estava esperant, dic, ara director Mora. El quart premi, no sé qui, i jo dic, no el dirà. I me recordo d'estar en la meva dona en el llit, en l'habitació, agarrades de la mà i jo cada vegada apretava més. Jo, Pere, digues l'actor Mora. I segon premi, i no mos diu, jo dic, m'ho encaixa el premi. I si me recordo que va dir primer premi, diu avinguda, i jo dic, ja està, i va anar tot per l'aire. Me recordo que li vaig apretar a la meva dona, mos abraçàrem, ha guanyat, i si em va tocar ma mare en seguida també, diu, crec que t'han dit en Sirena Delfines, i dic, mare, que ha guanyat en Actor Mora, Sirena Delfines també. És un tercer. Però que ha guanyat en València, clar, el primer any que plantem en València, i guanyes, nosaltres no mos ho creguem. Me recordo que la mateixa nit el César, que era entonces el president d'Actor Mora, vinga al plor, tots una alegria, perquè justament era el 60 aniversari. Jo això no sabien res. Nosaltres anarem fent la nostra feina, plantarem i guanyarem, i això va ser, i després ja te'n record, ja has començat a comentar-te, fa tants anys que no guanyem, no sé què, això no ho han viscut, i t'alegres. I me recordo que tenia sopar en la meva falla i me n'anaven, el xiquet i la meva dona i jo anem a sopar. I em va tocar Gemma i no ho celebrarem i no sé què i no sé quantos. I una dic, em va tocar també la Lucía, la meva amiga de Sirena, diu, vingueu sent que si són els paells, ho celebrem. I pensant-ho així no em feia massa gràcia, dic, primer any que fem falles, guanyem, dic, anem a sopar, anem a fer-nos dos cerveses, digui, ho celebrem, i anarem a Sirena Delfines, mos tractarem com si haurem guanyat la Champions, i un tercer premi, però clar, són falles molt, molt... Sí, que són poques falleros, no tenen massa pressupost, però ho viuen igual que una sí, feina. Sí, l'ambient és el mateix, l'únic és que com no n'hi ha cacaus, pues lo que te planten, si no aplega algú que té, pensa un poquet la falleta, de dir en pocs diners, fer algo que cride l'atenció, perquè no pots ficar-li allí figures i coses i tal, però bueno, mira, pensar-se una falleta senzilleta i tal, però bueno, i això, i anarem, ho celebrarem. Ens van tocar també Estefania, la xica que portava la comptabilitat
d'actor Mora, vingueu-se'n, demà anem a replegar el primer premi. I dic, pues ja que estem així, dic, va, dic, seguim un poquet i mon anem en ells. Això bonic, home, anar a replegar el premi. I aquest moment va ser especial, perquè clar, damunt, a plegar en tard, Esther ja havia plegat allí, moguer en, tot, en passacalle, tot un correguent, apleguem, no sé, va ser molt bonic, ells en passacalle, perquè molt són... Molt bonic. I apleguem a l'Ajuntament, clar, jo vaig dir, dic, anem a entrar tots, dic, no ho han fet tots, uh-huh. I ells no mos deixaren entrar, només deixaren entrar a la comissió i a mi, i me recordo d'això de plegar a la tribuna, punxar d'allí té un nom, també el comenten. I nano, la satisfacció de dir, és que és el U. Sí. En l'altre, en el del teu poble, pues passa el que passa, no? Igual que així, ara un altre any ficaràs tot el que tens que ficar en una falla que per lo que siga tal, i te donaran el tercer o te donaran el segon. Però és el que comentàvem, que nos quiten lo bailao ja. Però, quan te donen un primer, escolta, ja està, pa gusto. Jo sempre dic el mateix, donar un premi, un primer premi, un segon premi, estàs equivocant en el sentit de que el 50% està d'acord i el 50% no estan d'acord. Però si tu estàs convençut de que això és un primer premi i dones el primer premi, no passa res, saps? Ara, el que no pot ser és que tu digues, jo en el meu poble sense manies ni res, però veig la diferència que n'hi ha i m'amollen un segon, pues no n'hi ha dret. Però l'únic que perd és la festa. Sí, la veritat. Els únics que perden és la festa, quan no hi ha una justícia mínima, perquè això no se pot defendre. Ara, vinga, va, defiéndame usted lo que ha hecho. No, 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 oye, a mí es que me ha gustado y al otro también le ha gustado y ya está. No, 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 usted defiéndalo. Ah, no, no, defenderlo. Això no. Lo que fa és que baixa el nivell, perquè moltes vegades... Desmotivació. Sí, perquè un artista millor va, te fa el que fa el pressupost, no pots demanar-li més a l'home o la dona, el que sigui. Però clar, si sempre guanya el mateix, al final dius, pues faig això, complisc i està bé. Però ja, clar, però, si veus que un any guanya un... Però sempre te vas tu desinflant i el que més se separa, diguem, de la realitat eres tu, per dir, no, jo amollo... No, el que passa és que cada any tu seràs més professional i el que te costa 17 hores te costarà 14 o te costarà 12 i tindràs més visió de la faena, o sigui, de la faena, perquè jo el que admire molt a tots els artistes són els temps d'acabar la feina. Tinc que acabar de modelar en tal fecha, perquè en tal fecha tinc que començar a pintar, perquè si no, no me dona temps. Que això ho comentem així, però això té, per a mi, té un valor incalculable. Això també depèn de taller. Per exemple, nosaltres no treballem així, nosaltres sabem que tal dia té que estar, sí. Però, claro, per exemple, en guany estic jo soles. Entonces, jo en guany, pues, trac els dissenys, es prepara per a la màquina, es frese, es monte, es reestructura, faig l'estructura, ho faig tot, vamos. Hasta que toco a l'hora de pintar i estàs tercar. Jo no puc arrear-me, per exemple, 2 mesos empaperant, perquè no. Si no, em torna loco. No, entonces, però... Jo el que faig és me prepare, pues, a millor 2 setmanetes de corxo. Una setmaneta però empatera. Ara sí que saps que te falten 4 figures només de suro, fer les de suro. Ja, que tu veus fet. Sí, la veritat. Perquè saps que en el temps que queda i la feina que te queda entre escatar, empapelar, escatar, preparar i pintar, està, o sigui, però són els temps que no és que tota la feina, perquè en un taller no se talla el modelar ahí i ahí ja no sé, però en realitat ja que has començat a pintar així perquè portem pues la seua envergadura i tal, sí, i tot ho porten saps més o menys el temps que tarda i tot ho porten i sempre s'ha de tirar un poquet per damunt perquè sempre hi ha coses, sí, la feina sí, sempre sí. I enguany ja t'he dit que enguany és un any diferent. Plantes en València? Enguany estem en Alberic era Romeu, que vull que és o no ja és... Alberic era Romeu? Alberic era Romeu, sí, ahí plantava... L'any passat va plantar José Luis Platero i fa 2 anys també en la Gran, i crec que portava 20 o 25 el Espadero. Exactament, un alicantí. Tota la vida. Exactament, jo dic, crec que és de Pereira d'Abastos. Però enguany tinguerem la sort de... Jo considero sort perquè contactarem nosaltres la setmana de l'exposició del 19 de l'any passat. Sí, que són de tal falla, com ho tens? Clar, jo vaig dir que fins que no passen falles pues no podem parlar, perquè ja sabien que José Luis anava a deixar-se les falles grans. Entonces la idea era entrar a la Gran. Després el xicón que feia la infantil també pensé que el Rob va deixar o no va voler d'això i va dir, mos faries el favor de fer-me la infantil també? I dic, pues clar.
I enguany ja t'he dit que enguany estem en ells, així en València, en gran i en infantil, i com t'ha comentat al principi de la tertúlia, pues, en la Pobla Llarga. Pobla Llarga ha sigut l'únic que hem renovat. La carretera de Barcelona, este camino, com se llama, esta de Actor Mora? Actor Mora no seguim perquè, te comentaré, han tingut problemes, per exemple, jo he estat molt cascat del genoll i ha plegat un punt, sobretot l'any passat, que per gener de l'any passat, de les falles 2019, van decidir dir no anem a renovar a ningú, perquè són moltes hores, són moltes falles, són molts ninots, perquè vull dir, no tingués un pressupost o un altre, per almenys 4 o 5 ninots per falla tens que posar. Què passa? Ahir decidirem una reestructuració que espero que vagi bé, suposo que de moment està anant molt bé, que va ser prescindir de la treballadora que estava des del primer de matros. Per què? Perquè al final, si t'has d'agarrar dos falles més per pagar-li la nòmina, tot això pues, aplega un punt que dius, conforme estava jo del genoll, perquè la veritat que tinc una prou seria lesió, i dic, no puc agarrar més feina per mantindre't. Dic, enguany agarrarem un any sabàtic, entre cometes, agarrarem dos falletes només, me les apanyaré jo soles, i la xica ho va entendre, la veritat, i enguany pues, ja t'he dit que estic jo soles. L'any passat, pues, continuant, perquè ens han quedat en 2018, en falles 2018, l'any passat renovarem tots, tant Carcaixent, com Castelló, com Sirena Delfines, i adherirem la falla Pobla del Duc, Benipiscar, sí, tan gran com en infantil, i una falleta infantil d'Alzira. Més que res per... Pobla del Duc, Benipiscar, l'any passat la vas fer? L'any passat. I això ens va tocar un xic de la falla, que ve en Paco, va dir, és que ha vist la negra, car, van veure la negra, i m'encanta la pintura que té, no sé què, i m'agradaria que vingueres. Estirem parlant i dic, bueno, dic, pues agarrarem una falleta més, perquè vulguis o no, a nivell econòmic sempre t'has descobertos, molt de material que penses que no vas a gastar, acabes gastant-lo, dic, anem a agarrar un poc més de pressupost, agarrarem més falletes i més o menys sanegem. Va ser així, la veritat que l'any passat també molt bé, també tornarem a acabar el 8 de març. Què passa? Que aplega un punt que dius, porta 2 anys a sprint, perquè era sprint, en este cas Esther, que també va tindre problemes familiars, va faltar la seva dona i tot això, la seva abuela. Entonces, perquè no, el cap no el tens així, el tens allà, et vens així, tens la xiqueta... Entonces ella també va acabar saturar. I aplega un moment que van tocar després de Nadals, que diuen, no podem seguir així, no podem seguir així perquè una està saturada, l'altra xica, Gemma, també estava saturada, i jo estava físicament ja, dic que s'acabi això ja, per favor, perquè és el que et dius, estàs, després de Nadal i dius, ostres, me queden 36 ninots, i dius 36, i es comences a treure el càlcul que traguem a ninot per dia, perquè més o menys vens a fer 2 ninots al dia o uno, i es comencen a haver dies que no traus el ninot. I dius, ui, què passa? Doncs pues el sant demà està agitat, a les 4 del matí el cap te ve a voltes i t'alces i te'n vas al taller. I ja hi va haver un moment que també la meva dona va tornar a quedar embarassada de Nathan i ja vam decidir, dic, l'any que ve no anem a seguir tots junts, anem a reestructurar un poquet això, anem a agarrar menys falles i també per estar un poquet en casa. Estar un poquet en casa perquè jo no... 3 anys a foc seguit, moltes hores, dius, què estic fent? Què estic fent? Perquè diners no ne guanyes. Si en esta feina guanyes lo justet. Hores ne fas moltes i si no estar en casa, dic, jo és una vida que personalment no vull, encara que m'agraden molt les falles, que no considere anar a treballar, jo simplement vaig al taller i ahir no ho passa bé, me divertís. Però ja dius, des del primer xiquet ja m'ha perdut moltes coses i d'este no vaig a perdre meu. I això, plantarem totes les falles, la veritat que molt bé, millor que l'any anterior, acabarem antes, tornarem a tindre premis, tercer premi en Actor Mora, també un poquet despagat, perquè també és el que te dius, moltes vegades dius... Ah, tornaràs a fer Actor Mora? Tornarem a fer Actor Mora, ja t'he dit antes, repetirem tot el que teníem i n'adherirem 3 més, o sigui, passarem de 10 falles a 13. Sí. Què dius, total, són 3 més, però a l'hora de ninots... No, hores, està clar. Sobretot ho notes en els transports, perquè, clar, vas així, torna a carregar, vés-te'n allà, ja no és tot... Pues el tercer era... pots contar que era un segon, no era un primer? Perquè entre els tres
¿Qué diferencia té que haver? De no haver moltíssima diferència. Que digues, che, estàs me l'han colat així. No pues... sé, jo crec que haverà pogut tornar a ser un primer. Per això. Lo que passa és que això no sé qui deu de tindre la culpa o si va ser la situació o dir-li el que vulguis, però dues setmanes abans, en plantejant la falla, muntaren el carril bici. Clar, tu has preparat una falla ja en una plaça que saps que és molt gran, que va ahir, ja la tens mentalment, has fet les figures a posta i justament dues setmanes antes va tocar Vicente Rones i diu, mos han posat un carril bici. Diu, ara l'han de plantar dalt la cera. Clar, dalt la cera estan les faroles, està lo del tramvia, clar, clar. Clar, la falla es va quedar apretar. Entonces, pues, vull dir, no és culpa teua, perquè no és culpa teua, perquè tu la falla l'has feta per una demarcació, o sigui, que van dues setmanes antes, diuen, a més de posar-la així a lo ample, tira-la allà damunt, pues no va lluir el que hauria d'haver lluit, perquè en la mateixa falla, perquè nosaltres sempre hem fet projectes doblats, per aprofitar el dissenyador i ajustar-nos els seus pressupostos. En Castelló sí que guanyarem, en la mateixa falla, i en València pues quedarem tercers, la veritat, i en la infantil també quedarem quarts, tindrem molt bons premis. Ja, són uns premis que sí, la veritat que és per estar contents. I en Delfines també li donaràs alguna cosa, no? Si anem a Delfines, en la infantil traguem un sext, que feia anys que no traiem res de la infantil, també va ser un comboi, i en la gran quarts. Bueno, pues, però és que... Sí, la veritat que el segon, tercer o quart més o menys ve a donar-te igual, perquè cara, si en València tens el que si no traus banderí no vas a l'Ajuntament, al passar calla, ells volen a ells, els dona igual, segon, tercer, que quart, o guanyes o els dona igual, perquè cara, tenen el comboi d'anar a l'Ajuntament, tenen el passar calla, entonces més o menys la veritat que tots contents, tindrem també el mateix, no pots tindre-ho tot, en Pobla del Duc no rascarem res, ni la infantil ni la gran, va ser un despago perquè, per exemple, no és perquè ho farem nosaltres, però jo per a mi és la millor falla que han fet fins ara. A nivell de tant infantil, que es quedava un poc curta, però a nivell de falla gran, el colorit, el volumen i la idea, jo pensava que, jo què sé, no es perdem ara, però millor un octau, algo rascar, no mos donaren res. Va ser un despago i tampoc acabarem massa contents d'eixa planta. No de Pobla del Duc, sinó de, en general tots els dies, perquè va ser moltes hores. És que és un rebentón, És sí. Un rebentón. Sí, però mateixa, i si no tens equip de dir tres així, tres exacte, allà, perquè tampoc volia, pots tirar tu. Volia comentar, de no tens un equip gran, no pots enviar, aneu sent dos ahir, aneu tirant. I per la planta no pots enviar a un aficionat, a claro. Un que no ha conegut el taller ni sap res, no. Això acabarem, la veritat que cremats, i ahir se va confirmar el que diguem en gener, van dir que anem a deixar-ho, i així no va ser, la veritat que tocarem a totes les comissions, mira què passa això, dic que estic cascat del genoll, no anem a seguir amb vosaltres, no perquè mos heu tratat mal o no estem contents, sinó de cara a llevar-nos volumen de feina. Necessitem un any tranquil, perquè clar, dos o tres anys està ahí, perquè jo me recordo d'estos dos o tres anys està fent dissabtes i diumenges. Clar, aplega un moment que el cos, si estàs dos o tres mesos seguides tots els dies, al final ho avorrisses. No, és rebentón. I acabarem com me poguerem, la veritat que molt, molt contents. En Castelló també guanyarem l'indultat infantil, o sigui que ens van ploure vale, premis vale, per tots els molt puestos. En guany només plantes una en València. En guany gran infantil, ja del Beriquero Romeu, que ja te dic, passarem falles i entonces vaig veure la crida i tot això i li vaig dir, com estem? Sí, encara estem interessats. Jo dic, avant, mos tocaren també altres falles, igual de més secció, però en un principi me recorde perquè està en el taller això que està netejant de tot això, va tocar una falla també prou sèria i vaig dir que sí, que justament un, el que xic em va tocar era un jurat que va passar a veure la infantil de Pobla del Duc i dic, és que mos agrada molt com acabes, mos agrada molt la pintura, perquè nosaltres el que intentem vendre és un modelat únic, perquè la veritat que és únic, un acabat prou bé i una pintura de l'Ester que és impecable, per a mi és una de les millors pintores, que treballa molt finet, molt així a ell, la veritat que està agradant molt a la gent. I em va tocar, em va dir, xai, però vaig dir que sí. Dic, claro, dic, la setmana que ve passeim i firmem, i anant amb un llavari en el taller, en la granera, me se va enganxar dos vegades del genoll, i dic, no, li vaig a prendre una decisió i dic, li vaig a tocar-li que no, ara que encara estem en plaç, perquè estic parlant de finals de març, directament. I vaig tocar que no puguem perquè passa això, perquè la veritat és que nosaltres no tenim res que amagar, nosaltres ho diguem, això és aixina.
No, no, si és lo millor, si és lo millor, un cuento de hades, pa què? Després és amb tot. Claro. Entonces, quan no té res que amagar, pues vas en la veritat per davant i ja està, i se va dir, no puc per això, directament. I no podries fer un esforç, no. No, sí, sí, perquè... si estic fent l'esforç, si no... No, perquè tornem a lo mateix, que no volíem, no volíem un agobio, no volíem un... Sí, sí, sí. Entonces, decidirem dir-los que no, renovarem, renovarem la Pobla Llarga, que és el que te vaig dir, és una comissió modesta, però bueno, en la Pobla Llarga no n'hi ha concurs, se planta generalment la setmana antes de plantar a València, o sigui, el 8, 9, 10 de març. Entonces, per a nosaltres, pues, la confiança que van donar, si en la primera falla en tocar-nos, això ho han respetat. Ho han respetat perquè, ja te dic, a mi m'agraden les coses clares i el xocolata calentet, que diguem ahir en el taller. I avui m'han quedat en gran infantil, en Pobla Llarga, i Alberic, que era Romeu, gran infantil també. Molt bé. I ara ja esperar, la veritat que és un any diferent perquè, clar, estàs posat a anar a estar tots els dies i ara, pues, per exemple, vaig a dir-te, estic pot me treballar a les 9 del matí. Això és impensable, ara dissabtes no ne faig, vulguis o no el genoll també se nota, la vida en casa se nota. Què passa? Pues, per exemple, estos dos anys estàs acostumat a estar en GEMA, per exemple, en el taller i parles, agarres una confiança, ara estàs a soles. Ara te fiques a la ràdio? Sí, però plega un moment que les emissores les fas xas ja me sé. Perquè Esther es comença després, es comença en octubre, i clar, ella ve de nou, i clar, jo li endivino els anuncis de les ràdios i dic, ara dirà este, i aquella venga la risa. Però clar, són dies llargs, són més sí, llargs, perquè sí, no tens sí, l'ambient de treball, estàs, no sé, és una falta bueno, estàs, de... Estàs ara, estàs valorant moltes sí. coses, si el teu xenoi resistís, si no resistís, estàs agafant també més veterania en tot. Però bueno, és com tens... això de dir, che, estaré relajant-me, tens una falta de tensió perquè car, no, al ser anys està i ara... No, però espera't, que ara i se figures te van a portar de cap, ja veuràs. Ja veuràs que al final sempre, mi caiga, i la tensió que però també acabes cobrant-te-la tu, per exemple, jo sí, en guany però... estic fent i dic, tal dia té que estar, i sé que no va estar, però jo des de mi intento enganyar-me i intento traure. No és enganyar-te, però és que és tot, penses, i que no, i demà me secarà i estarà, i estic empapelat, i vas, i eixe dia t'ha tirat el teclat, i tens que rascar i ficar-lo, i dic, la maestra que tenia que haver estat bé, home, per lo que siga, i és que és una feina que... sempre és la mateixa feina i és diferent tota la feina, que és lo bonico sí. d'esta feina. Jo sempre els dic, pues si hacemos lo que queremos, haciendo la falla, tu fas lo que vols. Home, tu te deus de concretar sobre un disseny, sobre un projecte i tal, però si ara vols fer i girar això i girar lo altre i ficar això i ficar, i estàs creant tot el rato estàs tu fent una fulla de com tu vols, saps? És que és una... passes que tens, pues, tens això, una fulla que fiques, un gosset que fiques, això és feina. Claro. Però bueno, estaves un poquet nerviós al principi i tal, però no has parat de parlar. No, la veritat que no, i cada vegada me queden coses per contar-te. Què te gustaría que te preguntara ara, per exemple? Sobre què? Ah, pues no sé. Ja me ho has contat tot, és que me ho has contat ja, no me falta ja acabar en guany en el 20, a veure les falles del 20 que te donen, perquè ja... Claro. Els tallers que has treballat, les idees són teues. Sí. M'has comentat que tens un dissenyador que te les plasma. Sí, però diga'm. Per exemple, a Estara sí que moltes vegades sempre treballem en equip. Sempre treballem en equip, jo consulte tot en elles, sí, sí. Elles consulten en mi, això farem així, farem allà. Què passa? Me toquen temes de pintura, que jo, per exemple, no sé pintar, però jo sé el que m'agrada, el que no m'agrada, i el que està ben fet i el que no. Entonces, moltes vegades, això t'agrada? I dic, sí o no. La fusteria te la fas tu? Nosaltres, sí, fusteria, jo faig tots els passos, estar així que preparar, per exemple, en paperar i tirar de gotele, ho feia GEMA, però clar, al no estar en guai, pues, ho fem jo. I sí que dir que en el tema de dissenys, sí que, per exemple, els primers anys, pues, tots han participat allà, des de mon pare, ma mare, jo, a mo adono, inclús GEMA, Esther, en el mòbil i tot això, pues, així podríem fer una falla d'això, de l'altre. I roda i volta és una pluja d'idees que a millor penses per una falla i tenis en sis, que és el que estem fent ara, que estem arreplegant coses i idees que teníem i estem fent projectes.
I a l'hora d'això del disseny 3D, que em fa molt cosí, i me'n recordo jo que li vaig dir, dic anem a començar de la mà, dic només me'n dissenyaràs a mi, dic quan te veig ja preparat, t'obriràs a altres artistes, per exemple enguany ja toco secció especial en infantil, ja està modelant secció especial, està també per tres artistes diferents, uno competís contra nosaltres i ja li estirà les orelles i dic però sí, i la veritat que tots a mi sí guanyant en aquest aspecte, perquè més o menys d'un somni com era fer falles o voreu tot això, hem estat 4 o 5 persones que més que treballeu en la seva família, perquè hi dinem en el taller i tot això, entonces crees un vincle pues, que a vegades pues, és trist desfer-los, per exemple... Ja, però és que la necessitat és la necessitat i tirar-te un pou tu també i acabar perquè tancant perquè si te vens avall o... Bueno, tots, físicament el xenoll ixe no respon i tal, és pitjor perquè ve una desbandar i pues, val la pena que tu estàs ben lo vindre i tal, has reorganitzat i ja està, però això la forta me fa eres la forta, ahí. Jo, la veritat que... 2.000 tios ahí, 3 mesos i tal, que és veritat que allí paguen, però bueno, els treballs són aixina i més en les falles. Jo, la veritat que això, molt agraït a la gent que ha passat pel taller, la veritat, perquè no és que estem en un nivell ahí que digues uau, no, però i... estem mantinguem-nos en uns nivells d'acabat o de secció. I a lo mejor en algun moment pues, t'interessa, diguem, la preparadora o lo que siga, que te pegue una espenta ja més... Ahí les portes les tenen obertes, clar, tots els que han passat el taller. Mira, 3 mesos, maig, un, no sé, 3 mesos i me fas tot i te lleves tu aquesta faena i te dona per... Sí, que se peguen mil voltes. Puntualment, jo hagués a una persona, tal, l'altre dia no sé qui me comentava, jo tengo una colla de 5 dios que me vienen a lijar, nano. I en un dissabte me... Volen tot a fallar. Bah, les fica allí, diu, oye, després repassar un poquito i tal, però tot lo gordo, lo tal, pues, bueno, pues puntualment... Sí, la veritat és que sí, aquest aspecte també se fa, però nosaltres jo sempre he volgut equip, sempre he volgut que siguin de cara, si hem de posar alguna ajuda externa, alguna col·laboració. Sí, però és que l'equip és el que passa, que té un cost, té un cost que no, perquè per exemple també tens que tindre molts papers en la nave, que això quan vas a l'escola no t'ho diuen, el tema de riscos laborals, moltes cosetes que tu has començat en un pressupost i acabes donant-te compte i dir que tinc que pagar-ne 300 d'ací, 400 d'allà, la seguretat social, que per exemple no t'ajuden massa a l'hora de fer un contracte, pues, igual alguna ajuda sí que ens tenia bé, jo què sé, pues, teníem més contingències comunes, en el cas de GEMA sí que teníem això bonificat, però clar, vulguis o no, dius, estàs costant uns diners, clar, jo necessito guanyar diners d'aquests diners que estic invertint en tu, clar, quina feina tens que fer per fer-me guanyar aquests diners? És impossible. Impossible. És impossible, ni en les seccions on estem nosaltres, ni més amunt, ni... No, no, i a més feina, més gent, i a més gent, més feina, sí. I a més gasto de tot, material, de tot, és bueno, jo veig que tu, de moment, planteges bé. Sí, nosaltres enguany hem... Tallar, observar, mirar, a veure com ha anat la cosa i tal, i sempre, i ara a partir d'ara, pues diu, bueno, pues si agarre això és per pagar aquesta, però bueno, la puc dominar en un moment donat. Jo crec que han trobat un equilibri molt bé, de moment bé, i també agrair, pues vull dir, no, la família darrere, per a nosaltres és molt important, per exemple, el acabar de treballar, que estàs ja, que no vols veure ningú, i tindre l'apoyo i ser en casa... Pues no té que tindre... En totes les faenes, és complicat. La companyera o el companyero en totes les faenes té que comprendre la pressió teua. Siga la faena que siga, però té que comprendre-ho. I a plegar ple de bueno, una... A les 10 de la nit, a les 11 de la nit, perquè li crides i diu, mira, oye, que me queda una hora perquè tinc que acabar això, i ja està. I és complicat, a mi passar un mes o dos mesos veig gent millor,
és complicat i per exemple n'hi ha relacions però no, no, però no hi ha temps de discutir, saps? En mitja hora, en mitja hora no hi ha temps de discutir. Quan va a discutir s'ha dormit o ella o tu. Ja està, ja està. I tu a l'endemà, a les 6, fora. Antes de que es desperti. Quan vinga ja està mistora. Pam, ja està. Sí, però és així. Però si se comprèn i ja està, tu. I tot passa. I ja veuràs, i aplegarà la jubilació i entonces veuràs tot més... I... No sé jo si em jubilaré les falles. Sí, home, sí, així se'n jubila tot el món. Bueno, maestro... Pues ja no sé què més dir-te, ja no. S'acaba la cinta. S'acaba la cinta, s'acaba la cinta. Escolta, ha sigut un plaer, eh? Me va fer gràcia això. Després de Reyes, luego me l'has explicat. I jo dic, hosti, este tío, ¿qué organización llevará en su taller? Que en el mes de mayo o no sé qué me dice después de Reyes. Deixa sigut. No lo sé, este tío le llamo en octubre perquè me despestí, no sabia lo que m'havia dit i tal. Oye, no, sí, sí, no, no, si no te llamo para ahora, no te llamo, no, ahora no te llamo, hombre, te llamo para después de Reyes, pero era saber que aún estás interesado. Sí, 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 pero después de Reyes. Sí, sí. Yo pasar en Reyes, dije, el set no, el Wit vaig a cridarle, a ver si ahora me digo que aplega tard. Ahora me dirán, no, no, has aplegat tard, después de Reyes. No, no, pero bueno, al final saben robar. Al final ha sigut después de Reyes. Pues molt bé, moltes gràcies. Que els, has d'entendre també no és el mateix vindre en la feina que ara que ja estem més tranquil·les, doncs pues vinguem, se disfruta. I tampoc sabia que tu eres de Villanova, Castelló. No molt lluny, però bueno, és un ratet. És un ratet, és un ratet. Bueno, doncs pues ara a sentir la ràdio i ja està, ja xerraré amb la dona, vol si ho has fet bé, si tenies que haver dit així, sí, ara... i així no has dit això, perquè que no sé què, perquè que... Ara em diran que parla massa. Diu, no l'has deixat parlar, a veuràs. No, si jo no tinc que parlar. La meva dona, quan me veu, és que tu no deixes hablar. Diu, no, el que passa és que sí, puc donar la meva opinió i quan se me creuen les cables, dono la meva opinió i ja està, i no passa res, i no passa res. Jo sempre dic el mateix, se pot dir tot menys faltar. Claro. Ya está, y si faltes, demanes perdó y ya está. Don Jesús. Un plaer. Moltes gràcies, avant en les falles, en la teua composició i en la teua distribució. I vostès, pues ja sabeu que la setmana que ve tornarem en un altre component d'un taller de falles a xerrar sempre de falles. Ah, i en recordes, monumento, no, gràcies, jo falla. Bona vespre.